És el seu primer contacte amb la competició, però ho fan d'una manera gens competitiva. A la trobada de futbol i bàsquet de menuts i menudets, organitzada pel Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, nens i nenes de primer i segon de primària juguen partits de 15 minuts amb altres escoles. Aprenen a escoltar l'entrenador, a ser pacients quan els hi toca seure a la banqueta, a resistir la pressió d'un públic, en aquest cas molt familiar, a celebrar els gols o cistelles i, potser el més difícil, enfrontar-se a una derrota dura. Hem perdut, perquè eren alts, molt alts i corrien molt i... Hem guanyat, però nosaltres no, no passa res. La trobada pretén que els petits es familiaritzin amb la competició i aprenguin els valors positius que se'n desprenen. La nostra filosofia aquí al Consell és educar els nanos amb valors. Nosaltres, si hi ha un nen que s'emprenya amb un altre, intentem que la figura del tutor de joc, no àrbitre, sinó tutor de joc, pues, es reuneixi els dos nanos, es demanin perdó, o sigui, educar amb valors. S'hi han aplegat 31 equips de Barcelona i dos més de fora. En total, uns 500 nens i nenes que han demostrat que, amb competició o no, el que a ells els agrada fer és jugar.